Soc Agustí Serra Cortics, soc el Product Manager del Servei d'Activitat Física de la Universitat Autònoma i vaig arribar aquí a la universitat el 1996 compaginant la docència a la Facultat de Ciències de l'Educació i fent de monitor de sala de fitness aquí a la instal·lació del servei. Des de llavors, a part de monitor de la sala de fitness, he sigut monitor d'activitats dirigides, professor de crèdits de lliure elecció i també de màsters i de postgraus d'especialització i de capacitació professional per a especialistes en esport. Des del 2005 soc el responsable de l'equip de producció i en aquest equip el que fem és dissenyar les activitats, els productes i els serveis per poder oferir una experiència plena i gratificant a l'usuari que ens fa la confiança de venir aquí a les instal·lacions de la Universitat Autònoma. Jo em penso que sóc una persona ben senzilla, que va de cara a la feina, que li agrada resoldre la feina quan abans millor, ràpid, i si pot ser bé. Soc una miqueta com el Xavi quan amb el temps del futbol, un migcampista amb caràcter defensiu quan convé i amb habilitats ofensives a l'hora d'anar a buscar nous clients, nous mercats, dissenyar nous productes. El meu dia a dia aquí al servei és gens avorrit. Donem classe, o dono classe en aquest sentit. Això és una opció que ens permet tenir contacte amb el client, amb la instal·lació i també amb el producte, i aquesta és una norma que tenim tot el nostre equip de monitors o de tècnics especialistes en esport. En tant que clients, bàsicament estem enfocats al client de la comunitat universitària, sobretot els estudiants, però també tot el personal laboral, i també oberts a la resta de la comunitat i de l'entorn del propi campus. Som unes instal·lacions multiesportives de més de 30.000 metres quadrats, i tenim tant espais coberts com espais a l'aire lliure. Tenim des de piscines a pistes de tennis, pistes de pàdel, rocòdroms, un interior i un exterior, un camp de futbol de gespa artificial, poliesportiu, sales de fitness, tot el ventall de les activitats de fitness i d'entrenament, tenim els espais molt ben dotats amb material i amb equipaments. Per tant, som un equipament esportiu que a la comarca ens permet ser un pol d'atracció molt interessant, ja no només per la nostra comunitat universitària, sinó pels ciutadans del voltant d'aquesta àrea, però sobretot també per les empreses que tenen relació o no amb l'autònoma i també amb un caràcter de vocació internacional perquè som capaços d'atraure grups d'estudiants per fer formació complementàriament amb serveis de valor afegit com seria l'activitat física, l'esport i la salut. Per mi treballar a la Universitat Autònoma i al Servei d'Activitat Física és un orgull i un privilegi. No és una frase feta. La veritat és que la Universitat Autònoma i en el seu campus, tal qual el tenim construït i en aquest encaix natural, ens dona uns atributs que són fantàstics. Estem en un campus encomiable, en un entorn natural que ens permet, a més, fer moltíssimes activitats tant dins de la instal·lació esportiva com fora de la instal·lació esportiva. I això és un privilegi com poques universitats arreu poden explicar. Tot això, juntament amb el projecte d'activitat física que tenim a la universitat, el que fem és donar valor a la marca, aconseguint tenir uns serveis a l'accés de tota la població que els fan més actius, més feliços i segur que també molt més saludables.